Benvinguts a la pàgina web www.futbolbasesafor.com. Els oferim avui l'encontre corresponent a l'última jornada abans de les vacances de Nadal que enfrontava en el camp del Daimús a l'equip local en categoria Aleví contra el Benirredrà D. En este cas era Daimús Aleví A, Benirredrà D. Corresponent a la Lliga Safor A. De verd el conjunt local, blanc i negre el Benirredrà. Aquestes imatges corresponen a la segona part. En la primera, el Daimús guanyava 5-0 amb gols de Marc, d'Àlex, de Marc Romero el tercer, altra vegada Àlex el quart i el quint d'Izan. Per part del Daimús, en porteria estava Gonzalo, amb el 3 Àlex, amb el 5 Gustavo, el 6 Marc Mayo, amb el 7 Izan, 8 Marc Romero, el 9 Joan, el 10 David, el 11 Quique. Arribava el Daimús a este partit amb 6 guanyats, un empatat i 2 perduts, en quinta posició de la classificació, conjunt entrenat per Juan Carlos Fuster. Pel que fa al Benirredrà D, en porteria Marc Forner i Héctor Solbes s'alternen en la porteria del conjunt blanquinegre, mentre que jugadors de camp amb el 2 David, amb el 5 Daniel Petrov, amb el 6 Hugo González, amb el 7 Ivan, el 8 Pere Asier, 9 Pablo, Dani Mayor amb el 10 i en l'11 Nacho. El Benirredrà en 0 victòries, un empat, 13 classificat. Per tant, gran diferència en la taula classificatòria entre els dos conjunts que s'havia apreciat en aquesta primera part, com diem, 5-0 a favor del Daimús. L'equip del Benirredrà entrenat per Raúl Rovira. Una segona part en la que els jugadors que havien tingut més minuts en la primera estaven a la banqueta del Daimús. No obstant això, l'equip verd seguia dominant l'encontre. La jugada per la banda de David per part del Benirredrà sense conseqüències. La treta de porteria de Gonzalo. De camp a camp, la pilota per a Izan. Reclamava córner ahir el jugador del Daimús, que concedia l'àrbitre. El llançament i bona parada del porter. Pilota de nou a córner. Buscava encara més gols el Daimús, altra vegada en la frontal de l'àrea dels blanquinegres. El perill continu sobre l'àrea de la porteria de Marc Forner i Héctor Solbes, com diem, dos que s'alternen, en este cas en la porteria blanc i negra. Hem vist la repetició del xut, la bona oportunitat, i després de la treta del córner, el remat del dorsal 18, la passada de Izan des del córner, el remat sol. Ahí està la repetició, que bé la col·loca, supera el porter. No està ben cobert aquest segon pal per part de l'equip del Benirredrà. No obstant això, molt ben buscat el forat per a marcar el 6-0 a favor del Daimús. Intentava el Benirredrà jugar la pilota a pesar del resultat. En aquest cas, així amb el valor controlat Dani Mayor, però ràpidament recuperava el Daimús. Atenció a aquesta jugada. Se'n va Izan, control, el llançament, gran parada del porter del Benirredrà. Com aprofita la treta de banda, però amb un toc orientat a anar-se'n del contrari. El llançament, la parada amb dificultats del porter del Benirredrà, a punt d'arribar el sèptim. Altra vegada Izan, que insistia, buscava marcar el segon en el seu compte particular. Recordem que va marcar el 5-0 en la primera part.
La pilota per a Marc Mayo, tractant de jugar a la banda. És el Benirredrà que recupera. En aquest cas, Ivan, massa llarga. La pilota que es perd per el fons de la línia de meta del Daimús. Pràcticament sense treball per a Gonzalo. No poden dir el mateix del porter del Benirredrà, Héctor Solves. En aquest cas tenia molta feina, tant ell com el seu company Marc Forner. Estiguin atents perquè durant aquests dies anem a obrir una secció en la nostra pàgina web. També tindrem al Facebook algunes imatges de fotografies antigues d'equips de la comarca de la Safor, del Club de Futbol Gandia, imatges històriques en les que podran apreciar com era l'esport rei fa més de 50 anys, els inicis de la construcció de Guillermo Laue. Per tant, dos documents històrics que val molt la pena veure. Altra vegada, Izan, molt actiu en tota la segona part. Amb l'esquerre xutava Marc Mayo, ara jugant darrere, l'error. La pilota per al Benirredrà, però ben situada a la defensa, que recuperava sense problemes. I jugant, altra vegada, des de darrere, porter, lateral, i senten la pilota controlada. Totalment des de darrere, veu una jugada en paret fantàstica, des de la porteria, i el golaç d'Izan. Una gran jugada del Daimús que s'inicia en el porter i pràcticament en 5 tocs es fica a l'altre costat. Ahí està la paret quan ja havien creuat al mig del camp entre Marc Romero i el seu company. La centrada de primeres, Izan pràcticament davant de la línia de gol, ficava el 7-0. Però excel·lent la construcció de la jugada, recuperant un valor primer en defensa i ja des de la porteria jugant pràcticament el primer toc l'equip del Daimús, recreant-se una mica ja el conjunt local que anava a aconseguir la 7ª victòria. Per tant, es quedarien 22 punts, 7 partits guanyats, un empat, 2 perduts. En la part alta de la classificació, per la seva banda, el Benirredrà, perdut de moment en aquestes últimes posicions de la Lliga Aleví Saforà. Hem de tindre en compte que el Benirredrà és l'equip D, estem parlant de la Lliga Saforà. També hem de dir-los que estiguen atents al nostre Facebook perquè anunciarem quan pujarem el pròxim partit, en aquest cas el corresponent a la categoria Benjamí entre el Daimús i el Portuaris. Un partit molt igualat on el Portuaris s'imposava 3-4 al Daimús, però a punt va estar d'haver remuntada de l'equip local. Ja han rebut diverses fotos dels equips participant en la imatge més divertida. Encara està obert el termini per a que puguen participar. Ja sabem que l'equip guanyador serà premiat en la gravació d'un partit o un entrenament i unes samarretes de Maníac. Regal de la nostra empresa sponsoritzadora Monduber Spray. Està en la República Argentina. Com saben, té una secció dedicada exclusivament a l'skate. En tot tipus d'articles. Així també com sprays per a l'art del grafiti. La pilota d'Àlex cap al centre. El valor de Quique, l'obertura a l'esquerra, a punt d'arribar el 8è. Ahí està la passada de Quique, un jugador molt tècnic. I com li pega en l'exterior, en quina intenció buscava l'Escaire. La pilota que es perd fregant el pal. El marcador que no anava ja a moure's, 7-0.
a favor del Daimús. Sàpiguen també que poden demanar un pòster fotogràfic de qualsevol de les fotos que tenim al Facebook. Només ens han d'enviar un missatge explicant-nos quina foto volen. Tenen les condicions i els detalls d'aquest pòster fotogràfic en la publicitat que posem de Fotografia Sánchez al nostre Facebook. Ahí s'explica el magnífic pòster que poden aconseguir, el record espectacular, un gran regal per a que el puguen guardar i tindré així una imatge dels partits que anem gravant durant els diferents caps de setmana en els camps de la Safor. Això ha estat tot. Recorden, estiguin atents al nostre Facebook per a la informació de tot el que passa i també a la pàgina web. En breu obrim una secció dedicada a les fotos antigues.